Sempre esports. Salutacions a Joan Cuixart en nom de tota la redacció d'esports de l'RCB, Paco Álvarez, Ramon Duran, Nina García i Sònia de Alba en aquest resum del 96. Futbol a Radio Ciutat. Futbol a l'RCB. Futbol a Radio Ciutat. I dediquem també uns minuts al futbol perquè Radio Ciutat de Badalona també ha viscut alguns dels moments històrics del club escapolat. Tots tenim al cap l'ascens a la segona divisió després de guanyar 3-2 al Villarreal B o al 2005, que van quedar primers de grup per primera vegada a la història del club escapolat. En concret, tots aquests moments els ha viscut i de molt a prop el Ramon Duran. Bon dia, Ramon. Què tal? Que avui ens portes a un històric del Badalona, que és l'Albert Càmara, jugador del 2002 al 2010. Sí. Bon dia. Bon dia. I també ens acompanya Pedro Blasco, que és un dels fundadors d'aquesta casa i dels primers en fer retransmissions esportives. Pedro. Bon dia. Bon dia. Estem? Tot va bé? Tot va bé. Home, si portem 40 és que tot va bé. Endavant les atxes, viva Sant Fermín, tu. Ramon, explica'ns, què és Albert Càmara pel Badalona o pels escapolats? En primer lloc, deixa'm dir ràpidament, Carles, primer, moment molt especial per mi, perquè, mira, jo vaig començar aquesta casa col·laborant en un programa cultural que conduïa el Pedro Blasco, que era La Cullerada dels Divendres. Ostres! Tot això molt abans de col·laborar amb esports. No ho sabia, d'entrada. Això. D'entrada. D'Albert Càmara, què haig de dir? Vull dir, em va fer passar dels moments més gloriosos que he pogut passar amb el club de futbol Badalona. Fora ja la companya Laura Fa, també, que va estar, que estarà aquí amb nosaltres, en aquests moments tan especials del club de futbol Badalona, no? Bé, doncs ho hem encaixat prou bé i, per tant, moments molt especials per mi. Insisteixo, el que està clar és que aquí estem parlant d'un mite de la meva època fent els partits del Badalona. M'imagino que el Pedro Blasco, no sé si tenia altres mites també a la seva època. Ah, no, jo a la meva època era l'època de Marabata. Oh, te'n recordes del Marabata, Marabata? I sobretot després del que va sortir d'aquí i va quallar a la primera divisió amb els anys va ser l'Aguado, el Xavi Aguado. Oi? Que l'altre dia vaig fer coses personals, un negoci entre cometes amb l'Ajuntament de Saragossa. Ah, sí? I li vaig dir que jo vivia a Tiana, em van dir, no sé on és Tiana. Digo, pues miri, el jugador que més vegades ha vestit l'elàstica del Saragossa és d'aquí, de Tiana. Oh, no ho sabia. En sí, era d'aquell equip, Toto també, era la parella del Xavi Aguado al centre de la defensa. I jo havia disfrutat molt i patit molt amb aquell equip. Mm-hmm. Ramon, abans de parlar amb l'Albert, que ens està aquí esperant, Pedro, aquelles primeres retransmissions suposo que eren molt diferents, no? Sí, eren, bueno, no sé si dir divertides. Per exemple, ens vam trobar un dia amb el Ferran García de tècnic, que hi havia més seguidors de l'equip contrari que del nostre. I quan va marcar el Badalona... Això al camp del Badalona, El camp del Badalona, sí. I quan va marcar el Badalona, vaig cantar el gol amb tota la joia i alegria, i un senyor em va agafar pel bascoll i em va tirar amunt. I el pobre Ferran García, la feina que tenia per treure'm el del damunt, que era un aficionat contrari, O sigui, que eren més que nosaltres. I me'n recordo una anècdota al camp del Manlleu, que un senyor amb un bombo i amb uns platillos demà, es va fotre al costat meu del micro i bum, bum! I tu vas xerrant i vas explicant que el senyor amb el bombo anava fent la guitza. Sí, sí. Mira, quina millor manera, per cert, de parlar de les retransmissions i de fer una targeta de presentació a l'Albert Càmara que escoltar aquest moment històric, Ramon Duran locutant, crec que és el 3-2, ho dic bé? El 3-2, sí, sí. Sí, va escoltar-ho. Xuta Albert Càmara, gol! Justament, companys... Perdona, ja... és a dir, que ja ens vam deixar portar. Sí, home. El fanatisme, no? Vull dir... Però és que això és el que mola d'una retransmissió. Sí, clar, és el que mola. De fet, un dels primers periodistes esportius d'aquesta casa, i ara, de fet, el podeu escoltar a la SER, era el Xavi Saïssó, que també és un històric de Badalona Comunicació, i que ens ha deixat una pregunta, crec que en relació justament a aquest partit. Hola, Albert. Què tal? Bueno, jo et voldria preguntar, en primer lloc, què vas pensar en els instants previs al penal amb el Villarreal B, que ens va donar l'ascens a la segona B. I si va ser un dels penals més importants de la teva carrera esportiva.
Doncs la veritat és que avançar ja ho... Esa pregunta ja me l'han fet uns quants cops i la veritat és que sempre ho he dit, eh? Vaig pensar en tota la gent que s'havia deixat l'ànima per arribar en aquell moment, no només aquella temporada. Era una temporada anterior, també van quedar les portes de poder fer doncs, un ascens, que es va perdre contra Vilajuïgosa, els anys que portava Badalona doncs, darrere de tota aquesta... Bueno, d'aquesta fita, no?, de poder assolir la segona B. I molta responsabilitat, i sí que en aquell moment, i fins ara, jo crec que és el moment més important de la meva carrera, no?, el tema de poder tenir l'oportunitat de marcar aquell gol que va suposar tant per al Club de Futbol Badalona. Clar, és que va ser aquell gol, però és que el Badalona havia de fer dos. Quedaven 10 minuts de partit i n'havia de fer dos, perquè amb l'empat no li servia. Guanyava el Villarreal 1-2 i càmera de falta, una falta que va trigar en picar-se, no sé si van ser 5 o 6 minuts, sí. La va picar des del vèrtex de l'àrea, pràcticament la va enviar dins també. Per tant, van ser dos gols decisius i era com una cosa que estava escrita, que no podia passar d'una altra manera, no? Perquè ja s'havia escapat, com deia, l'any anterior, feia 2 anys de la fusió amb el badaloní i que, per cert, Pedro, ja suposo que cap a aquella època, no?, ja es començava a parlar, no?, d'un Badalona que havia de fer un pas endavant, d'una fusió... Jo això del pas endavant ho he sentit de sempre, eh? Sempre havíem de fer un pas endavant i sempre ens quedàvem a les portes del pas endavant, no? Però, home, jo per mi, Badalona, tornant a la primera pregunta que m'heu fet, jo és el primer camp on vaig anar a veure futbol de petitó a l'Avinguda de Navarra. Em portaven els salesians i van deixar de dur-nos... La desapareguda Avinguda de Navarra, no? Sí. O el camp de l'Avinguda de Navarra. I van deixar de dur-nos, de vegades se sentien alguns disbarats i els capellans s'espantaven, no? Però jo me'n recordo de l'equip d'en Gasull, d'en Pedrín, d'en Castanya a la porteria, d'en Taulats, no? De tot aquell equip. I després recordo el que va estar a punt de dur-nos a segona, que era el de Rebollo, el de Quique Gonzalo, etcètera, no? I tot això són records, allò, jo crec que la meva falera futbolística s'assenta en aquells primers anys a l'Avinguda de Navarra. Per mi és el camp de la meva vida, vamos. Després va ser més talla, en igualtat va ser més talla, però això va venir més tard. El primer va ser l'Avinguda de Navarra. Albert, com era la relació amb els periodistes, com el Pedro o el Ramon, doncs, o els que tu vas tractar? No, molt bé. La veritat és que, a més, jo crec que al final nosaltres som una part d'aquest engranatge que hem de tenir molt de respecte cap a vosaltres, perquè vosaltres feu una feina molt important i, a més, en una ràdio molt propera a el que és l'esport, en aquest cas de Badalona, crec que és importantíssim aquest respecte i aquest doncs, respecte mutu, i que sempre s'ha tingut. Nosaltres allà jo crec que s'ha cuidat molt aquesta relació. I la veritat és que en Ramon, jo vaig pujar amb ell el primer dia que vaig arribar amb un cotxe que anava cap a Andorra. Sí. Com vaig conèixer jo l'Albert Càmara personalment? Sí, havia conegut l'Albert Càmara com a jugador de la grama, però amb dos directius anàvem amb un cotxe cap a l'estada d'Andorra, d'Ordino. Sí, d'Ordino. I vam recollir la carretera de Tiana. No? Sí, totalment. Sí, no, i la veritat és que ja es va formar, jo crec que una molt bona relació, ens vam poder conèixer una mica i crec que tot això doncs, fa que després hi hagi fins i tot una estima important per tota la feina que feu i com m'he sentit tractat per vosaltres. Pedro, tu també vas tenir relació, suposo, amb els esportistes. Perdona? Que també vas tenir relació amb els esportistes, suposo. Quina relació mantenies, sí, tu? Sí, al seu moment, clar, en acabar el partit els entrevistàvem, tot eren facilitats, fins i tot quan perdien, que això és més difícil, no? Quan guanyen sempre trobes algú que vol parlar. Quan perden, nota, no. Sempre s'apropaven al micro, sempre m'explicaven la seva i era pues, com de companyó, no? Vull dir que com de col·legueo, eh? I que estàvem units i que per un periodista de vegades fa de mal dir que estàs tan decantat, tiempos modernos. Això se'ls permet, no? Els periodistes esportius se'ls permet que no siguin del tot neutrals. Però som una emissora local, eh? Ja, sí, clar, és que aquí està justificat que anem amb el Badalona. Sí. Però, tothom s'ho justifica, però al final, no? Jo ara, parlant de l'Eurocopa que és tan recent, cada vegada que parlaven de Morat els locutors, treia la veu. O sigui, que em vaig tirar a mig partit sense veu, però no? Morata, que bueno, diguem-ne que no,
que no opinem igual, no? I no hauria de ser, però, escolta'm, el ball ballem, no? Vull dir que... Mira, parles de l'Eurocopa, justament, que l'ha fet Mediaset, no? L'ha fet Telecinco. Ens ha deixat una pregunta al David Bernabéu, que és periodista d'esports a Mediaset, però també va estar aquí en aquesta casa, li fa aquesta pregunta a l'Albert Càmara. Després d'aquell Badalona-Barça al Camp del Centenari, que va perdre 1-2 a anada de la Copa del Rei el 2007. I et vaig entrevistar després del partit. Precisament, la primera pregunta que et volia fer era, però si aquella sensació que vau tenir durant aquelles dues setmanes en què vam fer tantes entrevistes i va haver tant de rebombori al voltant del club perquè us enfrontàveu al que venia a ser un dels millors clubs, un dels millors clubs del món, és evident, però que venia de guanyar dues lligues, la Champions amb Rijker, etc. Va ser el millor moment que recordes, o l'experiència més bonica que recordes com a jugador del Badalona? A veure, la millor, jo crec que, ja ho he dit abans, va ser el penal i tota una temporada en la que van aconseguir moltes fites. I un dels moments més especials, també t'enfrontes amb el Barça, un dels millors clubs del món, amb tota la repercussió que va tenir. Aquelles dues setmanes jo em van entrevistar a La Vanguardia, vaig anar a RAC1, vaig anar a tot arreu i sortíem per tot arreu. Sí que va ser una setmana diferent o dues setmanes diferent, perquè la repercussió que vam tenir en tots els medis va ser brutal. Sí, que per cert, Francisco, que era l'entrenador, es van pipar molt durant la setmana perquè, clar, venien els mitjans de comunicació i volien fer coses diferents. No, ara us enganxeu del travesser, no sé què. I Francisco va dir, què us pensais, que som els monos o què? Som un equip de futbol que va jugar contra el Barça i volem entrenar. I farem el que calgui, però no us penseu que farem aquí qualsevol cabriola. Sí, sí, no, a més van ser aquestes paraules, no us penseu que sou monos, no? Perquè ens volíem penjar del sobre del travesser i ho va prohibir totalment. A més, nosaltres volíem competir, o sigui, sabíem la dificultat que hi havia, però la nostra idea era competir-los i intentar eliminar-los, o sigui, això era la nostra il·lusió. Ramon, jo crec que tu vols saber si l'Albert Càmara en algun moment pot arribar a dirigir el Badalona, perquè és un personatge... De fet, a veure, Càmara va dirigir el Badalona la temporada 2012-2013, va ser. Conjuntament amb Pepe Delgado, de segon, Albert Càmara va ser el màxim responsable, i jo, per cert, li volia preguntar, tens una espina clavada, no? Et va saber greu, no?, que el Badalona, després de mantenir la categoria aquella temporada mitja taula, veu quedar, si no recordo malament, no et renovés el contracte, no? O no us donés l'oportunitat de continuar, no? Va saber greu, no? Hi ha com una petita espina clavada, no?, la història d'Albert Càmara amb el Badalona. Bueno, la veritat és que al final no va ser tot el final que tothom voldria acabar en un club que ha estat 11 o 12 temporades, no?, que t'has deixat molt. I crec que no es va valorar. Sí que és cert que veníem de dues temporades magnífiques amb Manolo Márquez de fer dos play-offs consecutius de sense segona A, però les circumstàncies d'aquell any no van ser les mateixes que els dos anys anteriors, tant econòmicament com l'estabilitat que oferia el club en aquell moment. També es va donar que era el meu primer any com a entrenador i crec que, bueno, em va faltar l'experiència que possiblement tingui ara, però que, com dius tu, crec que no va ser just. Les temporades que han vingut després tampoc és que hagin sigut magnífiques i sembla que aquella temporada l'equip hagués descendit un altre cop a tercera divisió. No va ser així. Llavors, crec que per tot, i torno a dir, veieu les meves reds, les meves fotos, surto jo amb la samarreta del Badalona. És el club on més temps ha estat, i la veritat és que el club que ara per ara m'estimo molt més. Per tant, es desbocaria per tornar al Badalona. Sí, sí. Abans d'acabar, Pedro, abans hem dit que les retransmissions esportives, en el cas de Badalona, segurament la penya, més que el futbol, però igualment, són els espais més escoltats segurament de tota la casa, amb diferència, perquè clar, són moments que la gent de Badalona només pot escoltar a través d'aquesta ràdio, perquè gran part d'aquests partits no es retransmeten per altres emissores. Era la clau. Era la clau. Jo primer diré una anècdota, si voleu, tonta, però... No, digues, que això ens agrada. L'única vegada en la meva vida que m'han reconegut per la veu va ser un taxista que li vaig dir, anem a Barcelona, anem aquí, i em va dir, oiga, usted es el que habla los partidos por la radio, no? I que sí, i era la gràcia de l'invent, tant del Badalona, que no el retransmetia a ningú més, com de la penya quan jugava a l'estranger, per exemple, les primeres eliminatòries d'una competició europea que no hi anava ningú, i allí estàvem nosaltres. Jo sempre deia
perquè la penya era el factor diferencial d'aquesta emissora i les retransmissions en el seu conjunt també, no? I era així, perquè on volies escoltar el Badalona? Clar. Amb veu badalonina, a més a més, no? Pedro Blasco i Albert Cabarà, us agraïm molt que hagi vingut fins aquí a celebrar aquests 40 anys d'aquesta casa. El Ramon es queda. I ara escolteu un missatge que ens ha deixat un altre locutor periodista d'esports d'aquesta casa, que va començar aquí, ara està a RAC1, que és el Damià López, que ens ha deixat aquest missatge. Hola, sóc en Damià López. Recordo una època molt concreta quan tenia clar que volia ser periodista esportiu. Jo escoltava les retransmissions de la penya amb en David Bernabéu i en Frank Famadas, els programes d'esports també que hi havia en aquell moment a RCB. I en David em va trucar un dia i em va proposar anar a cobrir un partit del Badalona de futbol a l'Avinguda de Navarra, després fer-ne una crònica. Això era l'any 92-93. I a partir d'aquell moment ja vaig començar a entrar sovint a Radio Ciutat. Per bé que jo vaig estar més vinculat a Televisió de Badalona, on vam iniciar l'any 2000 les emissions, era molt habitual que col·laborés en els programes d'esports de la ràdio amb l'amic Joan Cuixart. Me'n recordo que teníem molta sinergia. Hi havia dies que estava més a la ràdio que a la tele, pràcticament. I bé, per mi és un gran plaer haver passat per Radio Ciutat, igual que per Televisió de Badalona. Són dos mitjans que m'estimo moltíssim. I si m'hagués de quedar amb una imatge, seria veure cada dia la cartellera de pel·lícules del Cine Verbena quan anava a treballar. Aquest moment sempre va ser fascinant. Feliços 40 anys. 40 anys al teu costat. I el que ha passat amb els periodistes esportistes d'aquesta casa jo crec que és una cosa única, perquè hi ha dos periodistes que van començar en aquesta casa fent esports, fent futbol, fent bàsquet, i que han acabat a mons totalment, no sé si oposats, però molt diferents. Una d'elles ara és, vaja, una figura de primera línia de la televisió, que és la Laura Fa, home, que està salvament. Home, ara tots a repetir, per favor. O sigui, i ens està queixant. A sobre que em deixes l'última, jo, que era tan important fent esports en aquesta casa, no saps ni dir el meu cognom. Laura Fa, que està salvament, la trobeu a Obrir un Fil, a la U, al vermut de Flashback. Bon dia. Bon dia, què tal? I tenim el telèfon, que em sembla que té poc temps, el Manel Piñero, que va ser molt conegut per l'Homo APM, però després l'heu vist, crec que també d'altres programes, com que no tinc tot és mou. Per escoltar el Manel, bon dia. Com esteu? Bon dia. Laura, ha canviat molt el món, que ara hi ha uns altaveus aquí. Bueno, perdó, és que quan jo venia aquí no hi havia. Manel, què tal? Com estàs, Laura? Molt bé. El Manel me'l trobo sempre al concert dels Hombres G. Ah, sí? És una cosa que sí, tenim sí, els dos. Sí. De fet, el Manel, Ramon, ja va començar a fer les seves primeres passes de l'humor amb un personatge. Sí, sí, sí. De fet, vam parlar-ho, me'n recordo, amb el Manel i amb el Lluís Altés, i al final doncs, ho vam tirar endavant. No? Vam crear un personatge, en aquest cas el Manel, no? el Llucià Garigot, no? Un vell descarat, no? Vull dir, en el bon sentit, això de vell, no? un senyor gran, descarat, que podia dir absolutament el que se li passava pel cap, i que l'introduíem a les tertúlies de futbol, i vaja, tenim moltes anècdotes d'això. Anem a escoltar un petit fragment del senyor Garigot. Sí, buenas tardes. ¿Es yo que ya no es yo? Sí. Sí, mire, que me escucha bien. Muy, muy lejos, digamos. Es que yo lo escucho un poco de lejos, ¿eh? Como si estuviera en Alcoyano. Sí. ¿Ahora? Igual, pero dígame. Mire, yo es que soy un aficionado del Badalona, que sabe que ayer nos proclamamos campeones de Liga, sí, ¿sabe? Entonces era para saber, bueno, supongo que no será en el pasillo como corresponde el próximo domingo, ¿no? Entonces yo les quería hacer una propuesta, para ver si así nos hacemos más, tenemos un mayor auge mediático, y salimos en los zappings de las televisiones. Yo les propondría que, a ver si nos pudieran hacer un pasillo, como corresponde, pero con una alfombra roja y también acompañado de unas señoritas ligeras de ropa. ¿Cómo lo ve esto usted? Bueno, alfombra roja no tenemos. Bueno, es igual, o verde, o es igual, para, como si fuera hollywoodiana, de Hollywood. Ya, pero y lo otro va a ser un poco más complicado. ¿Por qué? ¿Que no hay chicas ligeras de ropa aquí en Alcoyano? Pues no. ¿Oh? ¿Qué son? ¿Que pierden aceite aquí en Alcoyano todos o qué? Manel. Sí, que si pierden aceite. Manel, aquest tipus de bromes ara són totalment políticament incorrectes, ho saps, no? No, és el que estava pensant. És a dir, ara això avui en dia no ho podríem fer, i si ho féssim tindríem algunes trucadetes. Sí, sí. Escolta'm, com creix o com neix això del Garigot? Ho ha explicat el Ramon una mica, però m'agradaria que tu m'ho expliquessis. Sí, jo feia, com sabeu, doncs, periodisme esportiu a la tele i a la ràdio, i sí que tenia aquesta inquietud a nivell humorístic, no?, que em faltava una mica doncs, això, no?, a poder dir coses que a vegades periodísticament no pots, amb el to, amb la ironia, amb el sarcasme, i aleshores doncs, vaig considerar que podria fer aquest personatge,
que fos un fanàtic del Badalona, un tio, doncs, bueno, políticament incorrecte, una mica mesquí, també, per què no dir-ho, no? Sí, però sobretot que connectés molt amb la massa social de Badalona. I ho vam provar, ens ho passàvem bé, va ser un personatge que tenia força acceptació i la veritat és que ens ho vam passar molt bé, almenys jo, i crec que també la gent de Radio Ciutat també. Ramon, van fer un llibre i tot, oi? Sí, va fer un llibre i tot, i sobretot me'n recordo del debat, no? En llocs emblemàtics com el Ballo, per exemple, que ostres, i aquest personatge qui és? No, uns deien, no, és fulanito, no, és este. Sí, sí, la gent es preguntava qui era, perquè molta gent no va arribar a saber fins al final qui era realment Llucià Grigot. Sí, era una... Bueno, ja quan van començar a haver indicis, molta gent m'apuntava a mi i jo clar, anava fent el suec, dic, ah, tio, però si jo sóc un tio serio, i no, jo aquestes coses no... Però bueno, al final, clar, ja va ser inevitable i vaig haver de reconèixer que era jo. Laura, quan fèieu esports, aquí ja fèieu broma amb el Manel? És a dir, ja teníeu aquesta doble vessant... Jo és que amb el Manel em portava fatal quan fèiem esports aquí. Què dius ara? La veritat. No vam entrar en Pompeu, no vam entrar en Pompeu. No vam entrar en Pompeu. A més, coincidíem a la facultat, perquè ell era amic del Lluís Altés a la facultat, sí. I jo era amiga del Lluís, però ell i jo no érem amics. I el Lluís va començar a col·laborar, i sí que ell i el Lluís tenien aquest punt d'humor, que a mi em feia zero gràcia al principi, perquè clar, com que ja malament, que ara em fa més gràcia, Manel? És que Manel té un humor peculiar. Jo penjo, perquè escolta, no, això no tinc per què aguantar-ho jo. No. Que ens portem superbé, ara, vull dir que... Sí. Érem ja, uns niñatos. Ara diré una cosa molt, molt íntima. Jo recordo que una de les primeres bromes que em va fer el Manel Piñero és: Tornero, tu ets homosexual? Ah, molt bé. Aquesta va ser les meves bromes que em va fer el Manel Piñero amb una redacció. Diu això. Tenia un humor, molt, molt propi. Manel, que sé que tens poc temps, t'agraïm molt que hagis entrat en directe fins aquí. Jo us vull desitjar doncs, moltes felicitats, 40 anys de ràdio, que ens segueixin 140 més, i, bueno, i posar en valor sobretot el caràcter que té la ràdio municipal i els mitjans locals. I també doncs, m'agradaria tenir avui un record especial pel Joan Cuixart. Sí, l'hem tingut. Ell, uh-huh. Doncs, bueno, jo el vull expressar personalment perquè per mi va ser una figura capdalt a la meva carrera. No? I va ser la primera persona que em va donar l'oportunitat, no aquí, sinó a la revista de Badalona. I després, quan ell va venir aquí, doncs, em va portar també aquí a la Ràdio Ciutat i a la televisió. I la veritat és que bueno, en dies com aquest m'agradaria doncs, recordar-lo i posar-lo en valor, també. I que ens va deixar molt aviat, massa aviat. Exacte, Manel, una abraçada. Sí. Una abraçada per tots, gràcies. Adéu. De fet, la Laura... A mi també em va portar el Joan Cuixart. Sí? Sí. La Laura, explica'm una mica com va ser els inicis que tu recordes aquí. Doncs va ser a conèixer el Lluís a la facultat. Jo no havia treballat mai de periodista i parlant, sí, he començat a col·laborar amb una ràdio a Badalona. Dic, no l'he escoltat, perquè jo no vivia ni a Badalona. Jo crec que necessitaran més gent i tal, això per anar a gravar partits. Ah, no ets d'aquí, tu? No. Oh. Però ara ja sí, jo crec que ja conto, perquè ja fa 20... Des que vaig venir a treballar aquí vaig començar a viure a Badalona. Ah, no ho sabia, això. I ja fa més anys que visc a Badalona gairebé que a Barcelona. I d'on ets, doncs? Jo era de Barcelona. Ah. Sí. I res, el Carvajal, que feia els caps de setmana, em sembla, no? Em va posar com a fer resultats i anar fent petites coses... Jo, en principi, el que m'agradava era el bàsquet i el que més he fet és bàsquet, el que passa que amb els franfamades tampoc em porto bé i no hem pogut coincidir a l'estudi, però també vaig fer molts partits de futbol amb el Ramon, vaig veure tota aquesta època. Vaig anar com creixent com a periodista aquí a Radio Ciutat, vaig créixer tant que estic a Salva-me, vull dir, imagina't tota l'escola que vaig aprendre aquí, que puc treballar a Beirut directament, molt tranquil·la. De fet, amb el Ramon, en els directes tenim una relació molt peculiar. Té que hagi parlat en espanyol. La veritat és que li costa entendre algunes paraules, no? Certament. Sí, a més, sofrir. Home, veiem, a vegades dius, estàs buscant potser la paraula adequada. Sofres mucho, no? No li pots dir sofrir a una persona? No, bé, de fet, veiem, hem patinat aquí, però vaja, tampoc n'hi ha per tant, no? Com... No sé si és que el micro et fa gràcia, Laura, però vaja, vull dir que... No m'ha fet en tot cas... la seva entrevista. Escolta, parlem de futbol, parlem de temes serios. Sí, no, seriós és aquest programa, evidentment que és seriós. Home, ja ho I sé tant, que és seriós, que no tant, puc riure i tant, de tu, principalment. Sí, i tant que sí. Un partit important en la mesura que arriba, que els dos estan en la primera posició de la classificació i que posteriorment, doncs, d'aquí sortirà el líder en solitari, si no hi ha un empat. Vull dir, aquest és el tema, no?
És un partit en aquest aspecte prou important, no, pels dos? És que encara... El ressò, no, és el ressò, encara. Deixeu-me explicar, quan t'agafa aquell atac de riure que se't fica aquí a la panxa, no el pots treure. El Ramon fer, és tot un professional, eh? Com aguantava el Ramon Durant? Reconec que sí que hi ha hagut un parell o tres de cops que he perdut bastant els papers, perquè no podia més. Amb ella? Clar. No sé, no me'n recordo ara, però sí. Jo em reia molt del Ramon, jo m'he passat molt bé aquí. És que aquí. A mi s'ho diu directament, eh? Em reia molt del Ramon. No. M'ho he passat molt bé amb el Ramon, m'ho he passat molt bé amb el Xavi, m'ho vaig passar molt bé l'època, vam fer algunes copes del rei, que vaig tenir la sort de poder viatjar amb la penya, també, i va ser una experiència professional. Treballava tot amb homes, també, que això a la vida clar, també et prepara per tot el que et trobes en després. En aquell moment no era habitual. Treballava amb homes a l'equip i després el que feia d'esport era principalment amb homes. Vaig tenir clar, em vaig fer feminista als 5 minuts, vull dir que ja no m'he fet feminista ara perquè eren coses complicadetes, també. Va, doncs ara anem a riure de la Laura Fa. Ah, no? Sí. Aquest partit entre el Badalona i el Barça B, diumenge a les 5 de la tarda, com sempre, us portarem la retransmissió d'aquest partit als esports. Tornen aquesta tarda, aquest vespre, a partir de les 11 i 10. Ui, ara a partir de les 11 i 10. Deixem aquí. Molt bona nit. Ai, molt bona tarda. Adéu-siau. Espassota, eh? Quina vergonya. A veure, aquí apreníem tots hem après molts a fer ràdio, a fer tele i a fer... Bueno, el primer contacte amb el periodisme. Jo vaig ser molt feliç, a Ràdio Ciutat. La feina d'una emissora local és important pels que treballen i jo crec que important per la ciutat. I ho recordo principalment amb molt carinyo. Amb els anys continuo veient molt el Lluís Altés, continuo veient molt a la Núria Coll, que és de les meves millors amigues. El Ramon de tant en tant el truco jo sempre... O sigui, això continua escolta, des de... Escolta, doncs, digue-li a la Núria que li hem dit que col·labori i no ho ha fet. Per què no? No ho sé, no he tingut temps. T'haig de dir que té bessons i una nena... O sigui, té tres fills, que no sé... I té una empresa que treballa més que ningú. Fa un mes de cul, però... i ni per telèfon ha volgut entrar. Li vam demanar que li fes una pregunta a un convidat i no ha pogut. Quin convidat era? Sílvia Soler, que a més són amigues. Ah, sí, són molt amigues amb la Sílvia. Bé, segur que serà perquè no ha pogut, eh? Pot ser, o perquè... A més, tu amb la Sílvia també la coneixes, per cert. Sí, a la Sílvia estem amb el programa del Marc Giró a RAC1, coincidim. No havíem coincidit mai a Badalona i teníem amigues en comú i de tant en tant esmorzem i... És un descobriment per mi. A veure, ja la coneixia com a escriptora, però com a persona puc dir que és una de les meves... I a vegades li demano com consell de coses de feina. Perquè, saps, em posa recta. Imagina't que diferent és la seva vida professional a la meva, però Sílvia... T'explico una anècdota? Sí, tenim un minut. No expliquis anècdotes. Sí, de la temporada passada o l'altra, quan vas venir al camp del Badalona, que quan va tornar a Calderer, segona etapa. Ah, sí? Arriba Laura Fa, diu, ostres, porta'm un dia a Laura Fa, em diu Calderer. Diu, porta'm un dia a Laura Fa. Clar, recordava. Ara és famosa, no sé què, em va dir. I va venir un dia, bueno, i atura l'entreno. A meitat d'entreno atura l'entreno i reuneix a tots els jugadors. Diu, us presento, diu, sí o no? A la mítica Laura Fa. Imagina't els jugadors amb 18 anys que no sabien ni... Deien de dir, aquesta senyora qui és, no? Al Calderer tinc fotos molt xules, bueno, molt guai. Bé, la Laura es queda un res després del butlletí perquè també volem fer la partícip del nostre petit Sálvame, que és la tertúlia de Lleies. Ara us deixem amb l'últim butlletí que escoltareu en aquest repàs de 4 dècades, que és el resum de tot el que ha passat a Badalona en els darrers 10 anys. De la veu de la Mar Martínez, que també va conduir el Badalona Matí durant molts anys, i l'Alexis O, que és l'actual presentador del Connectats a Ràdio Ciutat de Badalona. Notícies. Ràdio Ciutat de Badalona. Durant la darrera dècada, Badalona ha vist 4 canvis a l'alcaldia. El 2011, el Partit Popular de Xavier García Albiol guanyava les eleccions municipals obtenint 11 regidors. Es posava fi a una etapa de 30 anys d'un ajuntament governat pel Partit dels Socialistes.